La xef garrotxina Fina Puigdevall relaciona art i gastronomia en el disseny de la carta del nou restaurant Oleum del Museu Nacional d'Art de Catalunya. S'ha inspirat en dues col·leccions de l'equipament, la romànica i la modernista. El museu és molt i molt gran i molt maco, i el que té és molta obra. Per tant, el que vam fer va ser intentar veure, de concretar una mica, i vam decidir fer de dedicar-nos a el que és el romànic i el modernisme, i el que hem fet és crear dos menús basats en aquests dos moviments. Perquè sigui una aposta com moderna i no sé, hem fet que les cartes no siguin en paper, sinó que siguin en pantalles tàctils, i fem això, no? Allà es veu la relació entre l'obra i el plat. Així, en el seu menú, la naveta de Besalú es converteix en un marinat vegetal de col lombarda i patates. L'obra El Gorg Blau, de Joaquim Mir, esdevé una terrina de verdures que evoca un mosaic modernista amb un grapat de flors. La porta vidriera de Frederic Vidal és representada per un pollastre rostit amb prunes i cebetes. I entre altres obres romàniques i modernistes, les pintures de l'absidiola de Sant Esteve d'Andorra es converteixen en unes postres de remolatxa i gelat de iogurt ple de color. Fem un plat del romànic que és amb remolatxa, perquè bueno, és molt intens el color, aquest vermell que hi havia doncs, en aquella època. El romànic es basa bàsicament en quatre colors, el blanc, el negre, el vermell i un blau molt, molt intens. Totes aquestes propostes, més enllà de degustar-se en els menús, també s'ofereixen com a racions individuals. En total són un conjunt de 10 plats i 3 postres que suposen una nova carta de presentació de la garrotxina a la capital.